Després de que Buda hagués mort, durant segles es va continuar mostrant la seva ombra en una caverna, una ombra horrible i esgarrifosa. Déu ha mort, però, tal com és l'espècie humana, seguirà havent-hi, potser durant milers d'anys encara cavernes en les quals es mostrarà la seva ombra. Nosaltres encara hem de vèncer l'ombra de Déu.